Sant Bertomeu de Godella perquè els meus fills, Miquel i Federico, que són els dos primers fills que vaig tindre, anaven a una escoleta d'aquelles que n'hi havia en els pobles, no? On tots sabeu que teníem una escoleta per a xics i una escoleta per a xiques. Entonces es van tancar aquelles escoletes i entonces, per la proximitat també de la nostra casa a Godella, vaig pensar que era el més còmode, ja que no podien estar en Borbotó, que és d'on som nosaltres, que estigueren a Godella. I a Godella me vaig enterar que Sant Bertomeu era un col·legi, diguem, molt familiar, un col·legi mitjanet, i que pareixia que funcionava, ens dien molt bé, i entonces això va ser l'arribada nostra a aquest col·legi. Van entrar els dos fills primers, després tinguérem a Eduard, i va ser el tercer fill que també vaig dur allí perquè m'encantava, era un col·legi, com te dic, familiar i allà es trobàvem tots molt bé. Jo crec que es va fer un gran treball en aquest col·legi durant tots els anys que jo vaig poder veure com funcionava. N'hi havia un planter de professors molt importants que no sols ensenyaven les assignatures corresponents, sinó que es preocupaven quasi tant de l'ensenyament com de l'ensenyament personal dels alumnes. Nosaltres entonces estàvem en una situació en aquest país política molt complicada, eixíem d'una situació prou dura, i entonces, estàvem tots molt il·lusionats de cara a la democràcia i a com anava, o pensàvem nosaltres que podria ser aquest país, i ahir lluitàrem denodadament tots junts per a intentar construir un país més lliure, un país més democràtic, i jo crec que no hem d'oblidar-se que els directors que han estat en el Sant Bertomeu, que realment tots han sigut retors, han estat sempre al nostre costat, han sigut persones formades, persones democràtiques, persones obertes, que mai ens han tancat el pas a la progressió d'aquest col·legi en quant a que els nostres fills isqueren allí en una idea clara de lo que té que ser un país i de lo que té que ser una societat civil formada, educada i liberal. No has viscut aquesta història, però Sancho, que és, avui està en l'arquebisbat, que és un home important allí, i a més és un professor que els dos fills meus, que el viatge de fi de curs el feren en ell a Itàlia, vingueren encantats perquè és un home que viu l'art i el transmet igual. Quan tu no vius una cosa, la transmet igual, no? I els meus fills, que mira que és una cosa complicada el tema de l'art, però, sin embargo, ell té una facilitat que ho viu, ho sent, i això ho trasllada a la gent, o sigui que impossible. Però era un tio impressionant. Jo en ell mantenia de meravella. Però era una persona molt, molt especial. Jo crec que, de veritat, no estic dient-ho perquè estic allà davant, però tots, Salvador, que l'agarra més jove, Ximo, que l'altre dia el va veure en Mercadona, que està supermajor com tots, vull dir, feia anys que no l'havia vist. De veritat que no sé per què raó, seria preguntar-li als professors, però això era una bona pregunta per a ells, no sé per què coincidir en tanta gent, tots en la mateixa sintonia, no? 14 años